Este barco, que lluita per mantenir el rumb, acaba estavellant-se contra les roques de la platja de les Rotes, a Dénia. El seu capità no ha sobreviscut la fúria del mar. Ha mort víctima del temporal que estos dies ha arrasat part del litoral valencià. Este matí, la mar encara colpeja amb força la costa de la Marina. Ones de 4 metres que airen del doble i que han engolit platges i carreteres de les localitats de Dénia i Xàbia. Este matí l'escullera de Dénia ha despertat plena de fem i brutícia. Els veïns de la platja de les Marines s'afanyen per retirar les algues que han cobert el terra per complet. La força de l'aigua va endur-se cotxes i va convertir carrers en canals. Este restaurant s'ha emportat la pitjor part, una màquina de netejar el local. Tot està totalment desfet. Les oles pegaven al cristal hasta que van trencar el cristal i van entrar dins del local i la prova pues, va tot veient. Desastre total. Es necessitaran molts diners per a reparar tot el que la mar ha fet. Les platges que tenim no es podrien obrir a l'ús normal en la pròxima temporada estival o inclús la primavera que ve sense fer importants inversions. Este matí el trànsit marítim amb les Balears encara estava tancat. Unes 80 persones esperen, alguns des del dijous, per a prendre el barco. Estan molt disgustats. No han dado ni alimento, ni bebida, ni ropa d'abrigo, ni ninguna comodidad. La estació marítima ha estat oberta 24 hores, nit i dia, durant estos 2 dies. Evidentment, la informació que han rebut no ha sigut de la seva satisfacció. A Xàbia, la imatge es repetís. La platja de l'Arenal plena de pedres. El passeig ha quedat sepultat per l'arena. Als veïns els falten hores per a netejar-lo. Del port de València, qualsevol dia estaria buit. Este matí l'omplin desenes de camions parats. Avui han començat una parada indefinida, fre de mà, a una situació que els transportistes consideren límit. La causa de la protesta és el lent procés de càrrega i descàrrega del port de València. De 3 a 6 hores han d'esperar els camions per a poder descarregar el seu container. En tant de temps d'espera, els transportistes, en lloc de poder fer 2 viatges diaris, només en poden fer 1. Si tu ves del primer viatge i t'estàs en la cola per descargar el primer viatge i per carregar el segon viatge i quan t'ixes d'ací ja són les 4 de l'aprà, les fàbriques d'Azulejo i tot tanquen a les 6, ja no te dona temps de fer el segon viatge i en un viatge no pagues ni els gastos que tens en el camió. El treball al port s'ha multiplicat en l'últim any. Tots els sectors afectats coincideixen a dir que els servicis portuaris necessiten adaptar-se. Las terminales tienen toda clase de material, pero al estar supeditado a solamente trabajar el personal de Sebasa, de los portuarios, se encuentran con que muchas veces tienen los trastainer, pero no tienen al conductor del trastainer. En definitiva, el trastainer está parado y entonces el que lo sufre es el último de la fila, que en este caso es el transportista. A l'estiu, en les vacances dels estibadors, el problema s'agreuja. Mentrestant, tots confien en la liberalització dels servicis portuaris que prepara la Unió Europea. Estos agents estan en situació d'alerta per incendis. Pertanyen al Centre de Coordinació d'Emergències de Castelló. Formen part del dispositiu que des de demà fins al 8 d'abril treballarà en la prevenció, detecció i extinció d'incendis a la Comunitat Valenciana. La Setmana Santa s'incrementa el perill d'incendis. El 40% dels casos per negligència de ciutadans que ixen a la muntanya. 29 brigades terrestres, 5 helicòpters, 3 avions. Vigilaran pam a pam cada racó de la nostra geografia. Un dispositiu extraordinari que no té precedents. Son los medios más importantes que ha tenido nunca la Comunidad Valenciana, más de 66 millones de euros dedicados en materia de prevención y extinción de incendios y fundamentalmente de personas. Entre les novetats del dispositiu destaquen els nous mitjans tècnics de què disposa el pla, com ara la detecció per satèl·lit o la incorporació de nous mitjans de transport. Una de les novetats del Pla Especial de Prevenció i Extinció d'Incendis a la Comunitat Valenciana per aquestes dates de Pasqua és la vigilància aèria permanent. 5 helicòpters sobrevolaran tota la geografia de la Comunitat Valenciana en l'objectiu d'actuar d'immediat, al primer indici de foc. La innovación es la vigilancia y ataque, es decir, aviones con la carga necesaria que están haciendo estas rutas de vigilancia y desde en cualquier momento que sean movilizados o ellos mismos en sus rutas poder actuar directamente. Més important que el dispositiu és la col·laboració i la solidaritat ciutadana. El perill foc 3 prohibís terminantment fer foc en zones verdes. En cas d'emergència, cal cridar al 112. Un total de 1.079 persones amb discapacitat psíquica han participat enguany en les proves esportives que organitza l'Institut Valencià d'Atenció a Persones Discapacitades. Avui és el dia de la clausura i així a València han vingut persones de tota la província per a replegar el fruit del seu esforç. Els participants són tot nervis, esperen el moment de recollir el seu trofeu. Bàsquet, futbol, petanca, atletisme, han aconseguit un primer lloc i a més s'ho han passat allò més bé. Quan passen bomba, me passen bomba, xupen bomba.
futbol i bàsquet. I el tenis a voltes. Damián té a Cañizares i Ayala com a models. El futbol, com ara altres esports, és una base del desenvolupament i la integració de les persones amb minusvalideses. Per a aquestes persones és molt important l'esport i el trobar-se realitzades i capaces de fer tot el que fan els demés. Per a ells augmenta l'autonomia i l'autoestima. Al llarg d'este matí han participat en diferents jocs. Si no hi havia punteria a la primera, tiraran tantes vegades com faça falta. 33 centres ocupacionals de València han format part d'estos jocs. Ara queda entrenar-se per als següents. Els vagons sinistrats estan ja en via morta a l'estació València Sud. Iñaki Espeso, bon dia. Els perits estudien avui els convois per a completar la investigació sobre l'accident, no? Sí, Vicent, molt bon dia a tots. Els dos vagons que van resultar o que van estar involucrats en aquest accident de la línia 1 en el metro de València el passat dilluns estan en estos moments als tallers centrals de la Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, de FGV. En estos moments, com poden observar, la part més important del tren, que és la part frontal, la part en la que estava la cabina del conductor, està coberta per una lona de plàstic blava. És molt difícil accedir a ella, només han pogut fer-ho al llarg del matí diverses persones que han vingut o bé a netejar-la, a desinfectar-la o bé a fer fotografies. Plenament als Estats Units. Els dirigents europeus han acordat ajudar el govern nord-americà a castigar els autors i còmplices dels atacs a Washington i Nova York. L'objectiu, per tant, serà qualsevol estat que ajudi i doni suport al terrorisme. És una amenaça al fanatisme terrorista i un avís al món àrab i musulmà que acull Osama Bin Laden. Els líders europeus s'han compromès a donar suport logístic i militar als Estats Units. Per així, ningú parla de guerra. És una paraula que no apareix entre les conclusions dels 15. Només és una aliança contra el terrorisme internacional. El Consell Europeu ha establit que cada país membre participarà segons les seues possibilitats. Pel que fa a Espanya, contribuirà plenament fins i tot amb l'enviament de tropes. Pues España ha dado autorización para el uso de unas instalaciones como apoyo logístico. Si se decidiesen otras circunstancias, pues las circunstancias serían estudiadas y la determinación y la presencia española sería estudiada. Esta serà la primera actuació conjunta contra el terrorisme. D'ara en avant s'aplicaran mesures que garantisquen la cooperació policial i judicial dins la Unió Europea. Desde el punto de vista de la cooperación policial, desde el punto de vista de la cooperación contra el dinero negro, contra el dinero que llega a las organizaciones terroristas, que hay que hacer todo lo posible para cortarlo, para que no llegue. Dilluns que ve, representants de la Unió visitaran Pròxim Orient per tal que les paraules eviten les armes. Els països membres de la Unió Europea s'han reunit avui a Brussel·les en sessió extraordinària per a debatre sobre terrorisme. La Comissió Europea ha presentat un projecte de política comuna per tal de reduir els obstacles sorgits en la detenció de terroristes dins la Unió Europea. La proposta de la Comissió Europea estableix una pena mínima de 20 anys de presó per als autors d'atemptats mortals. Es tracta d'establir l'ordre de recerca i captura europea i de suprimir l'extradició entre els països dels 15. Només en 6 països de la Unió el terrorisme disposa de normes específiques. En la resta és un delicte comú i d'això s'aprofita el terrorisme internacional. ETA seria un dels grups terroristes sobre els que s'aplicaria les noves mesures. ¿Usted considera personalmente a ETA, a la banda terrorista ETA, delincuencia internacional organizada? La orden de búsqueda y captura es para todos los crímenes que hoy pueden dar origen a extradición. El Consell ha d'aprovar la proposta per unanimitat i començaria a aplicar-se a partir del 30 de juny del 2004. Hola, molt bon dia, Comunitat Valenciana. Divendres 6 de juliol. Una altra previsió que de segur es complís, Eva, és que les nostres platges este cap de setmana estaran a rebentar. De segur que sí. Molt bon dia a tots. Calor, estiu, platja i precaució amb el sol i a disfrutar. No totes les notícies són així. Un exemple és el greu accident laboral ocorregut a Almeria. Són les 8 del matí, titulars. Hi ha una massa d'aire africà i això vol dir que es dispararan els termòmetres fins als 40 graus. Convé anar fent-se la idea i tindre precaució. No fa tant d'estes imatges. I parlem ara d'economia, i de l'economia que més ens interessa, l'economia de la butxaca. Els bancs pugen un 11% les comissions per targetes i transferències. Simplement tindre una llibreta d'estalvi ja serà més car. Són poques les entitats que eliminen les comissions per atraure clients, però entre elles hi ha 2 grans caixes valencianes. Traure diners d'un caixer, una acció. Esta nit, a Arganda, Madrid, un xiquet de només 3 anys s'ha ofegat mentre es menjava una salsitxa.
El menut que sopava en esta casa s'ha ofegat i els pares no han pogut fer res per salvar-li la vida. L'han traslladat d'urgència a l'ambulatori, on poc després ha entrat en parada cardiorrespiratòria i ha mort. En la final més disputada i més emocionant de la història d'esta competició, Eva. Així és, Iñaki, però no tot acaba així. Molt bon dia a tots. Demà sabrem si València repetirà com a anfitriona. Són les 8 del matí. Comencem. 5 turistes espanyols que van resultar ferits dilluns en un atemptat terrorista al Iemen ja es troben a Espanya. Han arribat a la base de Torrejón en companyia dels cadàvers dels 7 companys morts en un avió llogat per la Força Aèria Espanyola. Al Iemen s'ha hagut de quedar una dona ferida en l'atemptat que no ha pogut ser traslladada perquè es troba molt greu. I també en crònica política, sessió de control al president del Consell. El líder socialista Joan Ignasi Pla va acusar el govern de destruir la sanitat pública per a fer negoci i demana més inversió. El president Camps el va replicar amb xifres a la mà. Li digué que s'invertís molt més del que demanen els socialistes. Una odissea diària per a milers de valencians i valencianes per la seva incapacitat. És divendres i fem un xicotet repàs a la cartellera. Per fi podrem jutjar el nou i polèmic 007. Avui s'estrena Casino Royale, la que diuen que és una de les entregues de la saga de James Bond més fidels als relats de Ian Fleming. I una altra opció, amb gust europeu. Arriba a les pantalles l'èxit literari El perfum. ¿Piensas dejarme entrar? ¿Has vuelto a ponerte a corazón? I així acabem. Hem estat informant-los des de les 7:30 del matí, com tots els dies, per acostar-los la informació de la jornada. Gràcies per haver triat la nostra companyia per informar-se, com sempre. Tornem dilluns, recordem, en una nova edició del Bon Dia Comunitat Valenciana. Que passen un bon cap de setmana i molt de compte a la carretera sense agafar el cotxe. Adeu. Adeu, fins dilluns.